Hola, us expliquem l'activitat del nostre grup, el primer grup a l'oposició de l'Ajuntament d'Igualada durant aquest mes de setembre. Un mes de setembre en el qual hem anunciat una de les mesures que fem realitat gràcies als diferents acords de pressupost que hem fet des del nostre grup. És la xarxa de punts de càrrega per vehicles elèctrics, la primera xarxa municipal, la primera xarxa pública que es fa a Igualada i que hem presentat durant aquest mes de setembre. També hem presentat una proposta al ple per revisar el model de festa major, fer-lo molt més participatiu i recuperar la comissió de festes de l'Ajuntament perquè sigui un espai de diàleg de les entitats i per aconseguir que la programació de la festa major arribi a tothom i arribi a tots els barris de la ciutat. També hem rebut la primera visita d'un membre del nou govern de la Generalitat de Catalunya. En aquest cas ha estat la consellera d'Educació, Esther Niubó, que ha anunciat a Igualada el trasllat de l'Escola Oficial d'Idiomes i l'Escola d'Adults a la Teneria, una demanda històrica de la nostra ciutat que el nou govern de la Generalitat de Salvador Illa, el nou govern socialista de la Generalitat, desencalla ja i beneficia a la nostra ciutat. Hem presentat també una proposta per fer una xarxa de carrers climàtics per garantir els desplaçaments amb ombra a tota la ciutat i evitar les altes temperatures a l'estiu. I hem presentat als veïns i veïnes del carrer Almudena la proposta de substitució del mur i de construcció d'una nova tanca que dignifiqui molt aquest carrer. Era una demanda històrica d'aquests veïns i que hem fet possible des del nostre grup. Aquest mes de setembre també ha estat un mes ple d'activitats. Hem participat a una nova edició de Fira Noia al Passeig Verdaguer. També al Passeig Verdaguer, unes setmanes abans, vam ser a la botiga al carrer. Hem estat a la projecció del documental Maletes de cartró al Centre Cívic de Fàtima, també a la inauguració del nou curs d'Auga al Teatre Municipal l'Ateneu. Hem participat a l'estrena del Viver de músiques de butxaca per donar suport als joves talents de la nostra ciutat que tenen grups de música. Parlant de joves, hem acompanyat els joves de la nostra ciutat que impulsen el nou club de futbol Igualada City i hem commemorat la diada de l'11 de setembre amb l'acte institucional a l'Ajuntament. Seguim treballant per Igualada.